Hola, què tal? Espero que aneu bastant bé, o molt bé en realitat. Farem un dictat que titularem Diari d'un jove mafiós. Els pares no tenen, els pares no tenen ni una mil·lèsima part de raó. Els pares no tenen ni una mil·lèsima part de raó. Punt i seguit. Els pares no tenen ni una mil·lèsima part de raó. Punt i seguit. Perquè vegeu de què parlo. Perquè vegeu de què parlo, coma. Perquè vegeu de què parlo, coma. Us faré el meu autorretrat. Perquè vegeu de què parlo, coma. Us faré el meu autorretrat. 2 punts. Jo sóc un bon noi, coma. Jo sóc un bon noi, coma. Jo sóc un bon noi, coma. No caic en la temptació, no caic en la temptació, no caic en la temptació d'agafar diners en metàl·lic. No caic en la temptació d'agafar diners en metàl·lic, coma. No caic en la temptació d'agafar diners en metàl·lic, coma. Ni m'emmerdo en baralles de col·legues. Ni m'emmerdo en baralles de col·legues, coma. Ni m'emmerdo en baralles de col·legues, coma. Ni llogo pel·lícules il·lícites. Ni llogo pel·lícules il·lícites, coma. Ni llogo pel·lícules il·lícites, coma. Ni faig atemptats. Ni faig atemptats, coma. Ni deixo ningú com un colador. Ni faig atemptats, coma. Ni deixo ningú com un colador. Punt i seguit. Ni deixo ningú com un colador. Punt i seguit. Però ells no en tenen prou amb això! Exclamació. Però ells no en tenen prou amb això! Punt exclamatiu. Però ells no en tenen prou amb això! Punt exclamatiu. Pretenen que tot ho sol·liciti amb educació, coma. Pretenen que tot ho sol·liciti amb educació, coma. Que col·labori sempre, coma. Que col·labori sempre, coma. Que col·labori sempre, coma. Que assisteixi a col·loquis avorrits. Que assisteixi a col·loquis avorrits. Punts suspensius. Que assisteixi a col·loquis avorrits. Punts suspensius. No trobeu que en fan un gra massa? No trobeu que en fan un gra massa? Punt interrogatiu. No trobeu que en fan un gra massa? Punt interrogatiu. I final. Ho llegim tot de nou. Els pares no tenen ni una mil·lèsima part de raó. Perquè vegeu de què parlo. Us faré el meu autorretrat. Jo sóc un bon noi. No caic en la temptació d'agafar diners en metàl·lic, ni m'emmerdo en baralles de col·legues, ni llogo pel·lícules il·lícites, ni faig atemptats, ni deixo ningú com un colador. Però ells no en tenen prou amb això. Pretenen que tot ho sol·liciti amb educació, que col·labori sempre, que assisteixi a col·loquis.
No trobeu que en fan un gran massa?